Anem a fer la 119. Ara que estem més tranquils, ja hem assajat els acords, tot, no hem d'estar tan pendents de la partitura, intentem pensar el que cantem, ¿vale? Intentem fer lloança i adoració de veritat amb la 119. I amb llibertat, qui no tingui les mans ocupades i tingui ganes d'aixecar-les, que les aixequi, que aquesta cançó ho diu. Vale? Vull alçar les meves mans. Nenes? Sí? Qui tingui ganes de moure's, pues que ho expressi, el Senyor ens escolta. El Senyor està aquí, amb nosaltres. En el culte de la Reforma commemorem que al segle XVI va haver-hi un monjo que es va adonar que la gent s'estava equivocant en aquell temps, no? No hi havia accés a la Bíblia, la gent del poble es deixava portar perquè manava a l'església i estaven fent coses que no estaven gens bé. Luter era un monjo que estava dintre del monestir i tenia moltes inquietuds i portava boig al seu director espiritual. Ell era un monjo agustí i va començar a tenir unes preocupacions de consciència molt importants des del punt de vista espiritual. Sobretot li atormentava molt el tema de la justícia de Déu. Benvinguda, Marta. Benvinguda al Joc Sagrat. És un dia especial, sabeu? Que avui al culte recordem la Reforma Protestant. La nostra església va sorgir de l'església catòlica, es va poder reformar l'església. Una reforma que no va portar noves doctrines, que no va portar noves veritats espirituals. El que va fer va ser redescobrir-les, perquè hi eren. I eren a la paraula de Déu. Avui també les tenim nosaltres. I per la sola lectura van descobrir que la vida que estava portant una institució i moltes persones no s'ajustaven precisament al que ells estaven llegint en aquell text, en el que era la Bíblia. Va sortir tot, sobretot en Alemanya, on el gran reformador Luter, en l'any 1517, el 31 d'octubre, va clavar en Wittenberg les famoses 95 tesis. Ell va voler ser honest i va voler transformar aquella església. Aleshores, l'església va reaccionar contràriament amb ell. El va excomulgar, li va dir que no, i ell va dir, ostres, jo veig i entenc la paraula de Déu d'una forma. No tenia una satisfacció, i aleshores finalment va penjar les 95 tesis i en allà va ell explicar totes les coses que no li agradaven, però mai va pensar que es convertiria en el fundador del protestantisme, sinó que ell volia reformar l'Església i convertir-la en el que entenia estava dintre la paraula de Déu. Lutero parlava d'una sola fe, una sola gràcia i una sola escriptura. Però bàsicament amb aquests conceptes un entén realment què és allò que pensa un protestant quan parla de la doctrina. Però és tota Europa que està en voluntat de reforma, fins i tot l'estat espanyol. Per mi, els místics, Teresa de Jesús, Joan de la Creu, Fray Luis de León, eren persones que a partir de la lectura bíblica i de la incomoditat d'una església no conforme van aixecar veus de veu mística perquè la Inquisició no els deixava fer una altra cosa. I, per tant, és Europa sencera. Però Luther és el qui, políticament, socialment i doctrinalment aconsegueix cristal·litzar una renovació, una reforma, no un cisma de l'Església. El paper de les indulgències, que això va ser una mica l'espurna que va crear la Reforma, quan va dir Lutero, no senyors, el perdó no se pot comprar per diners. Llavors, és el fet que les indulgències ens facin pensar que nosaltres, si comprem aquest perdó, podem fins i tot tenir la certesa de ser perdonats, o si hi ha persones difuntes
que estan al purgatori, un lloc que nosaltres els protestants no reconeixem tampoc. Els hi traiem anys de purgatori gràcies a les indulgències que algú pague per poder financiar, com era el cas de l'època, la Basílica de Sant Pere de Roma, i llavors Lutero va dir, no, per aquí no anem bé. Si estem tots preparats, comencem. Aquesta és la Santa Bíblia. Fa molt temps eren històries explicades al voltant d'una foguera en el desert. Més tard s'explicaven a dins de les cases de les persones. I amb el temps, aquestes històries es van escriure en trossos de pell, de cuir adobat i suau. Al segle XV es va inventar la impremta i la Bíblia es va transformar en un llibre. I neix aquesta devoció, la família llegint la Bíblia i inspirant la seva vida amb la Bíblia. Això serà una revolució total. Totes les cases es transformen en fogars de difusió de la idea de la reforma, la paraula primer, la paraula primer, la paraula a la nostra formació. Per tant, el moviment protestant el que va fer és establir de nou el que ja practicaven els creients del primer segle, més o menys fins al segle III. Ja. Anem allà baix. En el cas de Catalunya hi ha una aportació fonamental de la comunitat protestant a la cultura i a la societat catalana. És la primera traducció del Nou Testament al català. Se m'ha fet 3 edicions, totes de circulació clandestina, però hi havia voluntat de poder llegir el Nou Testament en llengua catalana. I això es va repartir, sí que en l'àmbits protestants, en clandestins, en els àmbits catòlics, sobretot en l'àmbit intel·lectual. Creiem en Jesús, en Crist, però no tenim intermediaris, podem anar directament a Déu, no necessitem ni sants, ni verges, ni el papa, ni directament amb Déu. No necessitem confessar-nos a cap capellà, sinó que ens confessem directament amb el nostre Senyor. Puc jo, com a pastor d'aquesta església, puc jo escoltar els pecats de la gent i perdonar-los o absoldre'ls? De cap de les maneres. De cap de les maneres. Perquè aquesta és una atribució que només li correspon a Jesús. Les nostres esglésies no tenen imatges i no recomanen, ni molt menys, que els feligresos o els creients tinguin una actitud de veneració, d'adoració a les imatges, perquè això entenem que seria caure en una espècie d'idolatria. De manera que aquesta creu, al veure-la així buida, el que ens fa recordar és que a qui van clavar amb aquella creu, evidentment, està entre nosaltres perquè està viu. Per tant, no tindria sentit veure-la allí clavat perquè seria quedar-nos només amb una part que hagués estat insuficient del tot. Es respecta les arquitectures, es respecten els llocs de culte, però neix un nou art. I clar, surten els grans músics, Bach, Händel, apareix Dürer, apareix Rembrandt, és a dir, els grans pintors, però ja no imatges per al culte, no per a l'adoració, sinó imatges per a la reflexió, per acompanyament de les esglésies i per acompanyament de meditació, formant part de la predicació. Una cosa que és molt diferent, per exemple, per nosaltres és la comunió, prendre el pa i el vi. O sigui, per nosaltres és pa i vi, i simplement és un símbol, ens recorda la sang i el cos de Jesucrist que va estar a la creu. Per l'Església Catòlica es converteix. Per això és algo tan senzill com agafar una mica de pa i una mica de vi, que són símbols. Nosaltres mai ens agenollaríem davant dels símbols, perquè allò és pa i és vi. I sols volem estimar-te, sols volem estimar-te a tu. I el que tu estimes. Amor. Amor. Sols volem estimar-te. Si vols a alguna persona li dius amor. I si també pots fer un cor. I el que tu estimes. El tema social és algo que
estem molt actius. Llavors, tot intentem donar-nos a conèixer, que ells també puguin conèixer una mica més de nosaltres. Amb els nens amb exclusió i risc social, no? I de marginació, intentem ser una família, fer-ho el millor possible, que els nens es senteixin com a casa, còmodes, sense diferències culturals ni cap tipus de marginació, sinó fan un grup d'iguals de dilluns a dijous. Quan acaben del col·legi, a les 5:30 venen cap aquí, cap a l'església. De 5:30 a 6 tenim un temps de berenar. El berenar cada dia és diferent, des de pizzas fins a bocates, fins a una mica varietat, no? Tant de begudes com d'aliment. Suplim en aquesta part, no? La part més de l'alimentació, més de la salut. Intentem que estiguin ben alimentats, perquè sabem que per algun d'ells fan poques menjades al llarg del dia i creiem que és important, no? Aquesta menjada després de l'activitat escolar, que és prou intensa. Nois, ens aixequem, ens aixequem. L'aplicació va sorgir veient la meva dona quan llegia la paraula en diferents aplicacions i tenia normalment una aplicació per cada versió i moltes aplicacions tenien publicitat. Llavors és quan vam decidir poder fer una aplicació que reuneixi totes les versions i sense publicitat. Es poden trobar diferents versions de la Bíblia durant tots els segles que s'ha anat escrivint. També té l'opció dels mapes, per exemple. I un verset qualsevol, el pots seleccionar i el pots veure en paral·lel, també. Jonás no hizo caso a la palabra de Dios. M'agrada la història de Jonás. Por eso al mar profundo la gente lo tiró. La que més m'agrada és la de l'Arca de Noé. Perquè m'agrada molt escoltar com es van salvar els animals i la família de Noé. M'agrada la història de l'ovella perduda, que trata que és una ovella, la més petita, i aleshores es perd. I el pastor, quan està comptant les ovelles, li falta una. Un pastor és qui cuida doncs, de l'ensenyament de la paraula, qui cuida de les ànimes, o sigui, atendre les necessitats espirituals o inquietuds i tot tipus de dificultats de tipus espiritual, no? No hi ha una jerarquia. En realitat, el pastor no està per sobre de l'Església, sinó que és un servent. De fet, pot casar-se i, si fem cas del que diu la Bíblia, hauria d'estar casat i hauria de tenir família, per viure la fe amb tota normalitat. Vull dir, perquè el pastor doncs, és una persona més, és un home que té una companya, que té uns fills, que pot tenir una feina secular. De que quan parla sobre els fills o quan parla sobre la dona o el matrimoni, té doncs, l'experiència perquè l'està vivint i perquè també és part d'aquesta relació.
estem commemorant l'aniversari de la Reforma, no li estem donant un caràcter sagrat ni especial, sinó estem recordant algo que realment, doncs, amb aquell home el va transformar, però que també avui continua transformant. La fe, la gràcia i l'escriptura, la paraula de Déu. Tots tenen la seva funció. L'església que té tothom treballant és una església que pot arribar a fer coses extraordinàries a la seva societat. N'estem convençuts. Jo vull ser part de l'església, el meu compromís de ser cristià és el que em compromet davant de Déu i davant de la societat, i per tant no cal fer grans temples, no cal fer grans catedrals, no cal invertir els diners en aquests elements, sinó en el creixement. El creixement espiritual, a través de la paraula, la vida comunitària, les obres socials i el treball. Perquè el treball és la joia de viure, el treball és com jo puc ajudar al proïsme i lloar Déu. Comencem? Ei, comencem? Espera. Diu la cançó, i sols volem estimar-te, sols volem estimar-te a tu i el que tu estimes. Vale? Comencem? Sí. I sols volem estimar-te, sols volem estimar-te a tu i el que tu estimes. I sols volem estimar